Vale, doncs anem a començar. Jo sóc la Mireia Parera, vinc de la cooperativa Fil a l'Agulla, que és una cooperativa del món social i solidari i que principalment treballem en el camp de la facilitació. Nosaltres som expertes en treballar amb les persones, les relacions, la gestió de conflictes i l'acompanyament més en aquest àmbit, tant en l'àmbit més organitzacional com també en l'àmbit educatiu. Acompanyem també en escoles, instituts, treballant amb l'alumnat, treballant sobretot molt les relacions, i intentant afavorir espais on cada persona pugui ser més qui és i les organitzacions també. Avui he vingut a parlar de la gestió de les reunions, que ve molt perquè vam estar fent unes càpsules formatives, hem fet 2 edicions, en les quals donàvem eines per la gestió col·lectiva i un dels temes precisament és com treballar en l'àmbit de les reunions i com afavorir que les reunions siguin més satisfactòries. Anem a veure què vol dir això per cadascú. Jo us diré també què és per mi que una reunió sigui més satisfactòria. Dic això perquè, tot i que no és un àmbit en el que nosaltres treballem molt, sí que des de la vessant més humana, com fer aquests espais més humans, més participatius i sobretot que la gent se'n senti més part i no siguin avorrides o no comencem a tenir al·lèrgia a aquests espais de reunió perquè no són eficaços, no traiem els objectius que volem i a sobre la nostra veu no s'escolta, doncs com poder també transformar aquests espais que són tan importants i que són tan comuns en el nostre dia a dia per fer-los més amens i més interessants. Molt bé, doncs jo aniré dient coses, sobretot la idea d'aquest espai és que sigui un espai més participatiu que anem construint entre tots i totes els que estem aquí, perquè jo sé coses, però vosaltres també en sabeu moltes, i sobretot a través de l'experiència és que aprenem moltíssim. Igual m'agradaria començar per dir que per mi els espais de reunions són els espais formals, són els espais de trobada formals. I dic de trobada perquè en realitat l'aspecte relacional és un aspecte molt important del que passa en una reunió i crec que no el tenim prou en compte moltes vegades, com que moltes vegades pensem molt més potser en els objectius més de tipus d'informació, de què és el que venim a fer aquí, què és el que volem aconseguir i això ho tenim clar, a vegades no i a vegades és el que es necessita també perquè també és superimportant, però a vegades crec que no som prou conscients de l'important també que són aquests espais en l'aspecte més relacional i de construir conjuntament, construir plegades amb les persones que estem allà, fer aquests ponts, llaços de relació i per tant l'important que és cuidar que les persones que estan allà se sentin part i sentin que el que elles diuen o el que volen o el que poden dir és important i compta. I aleshores per fer això sí que és com molt important veure com quins elements o quines coses poden facilitar que això sigui més així, per una banda. Per l'altra banda sí que crec que una pregunta que us llançaria quan plantegeu el tipus de reunions que plantegeu és quin és el sentit que té cada reunió. I quan anem al sentit, preguntar-nos més també, no només en el sentit com més directe que apareix, tipus, anem a complir aquest objectiu perquè ens hem de posar d'acord, diferents serveis i hem de coordinar, tal, sinó quin és el sentit profund, també, i poder comunicar-ho això també des d'un principi. Nosaltres a Fil a l'Agulla, al ser una cooperativa on la part d'autogestió és com molt important i forma part també dels nostres valors, nosaltres li hem donat moltes voltes a la nostra manera d'organitzar-nos i hem anat canviant els models i els espais de reunió i com funcionar. I ara, per exemple, les nostres reunions tenen diferents objectius. Per una banda, poden ser reunions més estratègiques on tractem punts que són importants per definir l'estratègia de la cooperativa, però
en les nostres reunions sí que té també és molt important el pes de les relacions i el pes de treballar també que la pròpia reunió sigui un espai de suport mutu, per exemple, i que totes les intervencions que nosaltres intervenim molt, cadascuna va fent. Doncs totes les coses que ens anem trobant amb les intervencions que cadascuna fem puguin tenir un espai allà també i podem donar-nos suport, per exemple, amb el que ens passa. Aleshores, com ser creatius i creatives en aquests espais de reunions i en els sentits, múltiples sentits i dimensions que poden tenir. És com una mica el que vull com traslladar-vos. Sortia i deia la Itziar això d'un facilitador que ha sortit. Crec que és important també aquesta idea, que no sé com funcioneu vosaltres a les reunions i si hi ha algú que té més el rol assignat de facilitar l'espai. Aquesta ja és una bona primera idea per funcionar, ajuda molt, però també crec que una persona no és suficient i que ens necessitem a totes i que sí que és important que això, com ara acaba de passar, hi ha múltiples necessitats que sorgeixen també en aquest espai i és important d'alguna manera veure com a grup ens podem donar suport en aquests múltiples rols i necessitats que es requereixen. Per exemple, el control del temps. El temps sempre ens juga en contra i que hi hagi algú una mica que vagi donant suport de dir, ei, com ara estava fent la companya, no me'n recordo el seu nom, amb la Itziar, que li anava apuntant, doncs algú que doni suport també amb el temps, per exemple, és una altra manera. Volia presentar-vos, que ara trobarem la diapositiva, és el triangle de l'efectivitat grupal, que ve una mica a definir quins són els pilars o què és el que és important tenir en compte per, des del meu punt de vista, que les reunions siguin satisfactòries. Per una banda, a dalt veureu que tindrem els objectius, saber una mica quins són els objectius i els propòsits que ens plantegem i complir-los, i per tant el primer punt és que crec que a vegades som tan ambiciosos i ambicioses, jo la primera ho soc moltíssim, que plantejo agendes de reunions que són inassumibles. Aleshores, crec que aquesta sí que és la feina que hem d'anar fent a través també de l'experiència i d'anar veient que a vegades el que fem és plantejar ordres del dia massa extensos que no assumirem i això provoca una decepció al final del dia. Aleshores sí que és important que sigui una agenda assumible i per tant uns objectius assequibles. Aquest seria el primer punt. L'altre... Ara ho he fet bé, ja sé quin és el botó. Parlava dels resultats. I que perquè una reunió sigui satisfactòria és molt important tenir la satisfacció que hem aconseguit uns resultats, que ens hem plantejat alguna cosa i hem arribat. Per poder fer això, una primera pista superimportant és el que dèiem, que definim una agenda que sigui abastable i que no ens generi després decepció. Després, una altra part superimportant és els processos, és com arribem a aquests resultats. I per tant, quines metodologies posem a l'abast per, quan hem de prendre decisions, quan hem de compartir informació, com compartir-la d'una manera amena i que realment arriba, i no que estem dient les coses i no hi ha ningú a l'altre cantó escoltant. Per tant, tota la gestió de la informació, el repartiment de les tasques, la participació, la presa de decisions, tots els processos i mecanismes que hi hagin aquí, que potser ja en sabeu i que potser avui el que podem fer també és compartir-ne alguns més. I per últim, el tema de les persones i les relacions. Per últim i no menys important, els tres aspectes són superimportants. A vegades en una reunió, el que jo us estava dient, també un aspecte cabdal és les relacions i les persones que estem allà i com se senten part. I aleshores, com busquem un equilibri entre l'organització, la institució, el que estem volent cuidar en aquell moment a través de la reunió, l'associació, i les persones i les relacions. Tot és important. I a vegades és anar jugant aquests equilibris entre... A vegades el que necessitem fer en una reunió és destinar un temps per veure qui som en aquest espai i conèixer-nos més
no? I veure que això no és una pèrdua de temps, sinó que això ens generarà relacions i llaços importants que després farà que quan tornem a veure'ns puguem parlar des d'un altre lloc i ja tinguem uns llaços més de confiança que ens ajudin a que allò que estem fent juntes doncs realment tingui més èxit, no? Perquè ens en sentirem més part. Aleshores, és com buscar aquest equilibri entre la diversitat d'interessos i necessitats que estan en joc en aquests moments. I això té molt a veure una mica amb la cultura organitzacional de cada lloc. Cada lloc té la seva manera de funcionar. Conèixer quina és la manera de funcionar de cada lloc i és com un primer punt de partida per saber què pot ser més adequat proposar allà o no, i també per saber més què és el que necessita. Per exemple, en la meva organització nosaltres som molt de les persones, per tant, no sé si us podeu imaginar que la nostra dificultat a vegades té més a veure amb els resultats, aconseguir els objectius, fer les tasques, avançar i ser més productives. Perquè sí que l'aspecte relacional per nosaltres és tan important que si no ho vigilem podem estar molta estona cuidant tot aquest aspecte més de què és el que ens passa. Aleshores, això és una cosa important per nosaltres i és part de qui som i no ho hem de marginar. Al mateix temps que sí que, com que tot el que estem dient aquí és important, hem d'incorporar maneres també de fer que avancem amb la feina, que els temes que ens proposem també els tirem endavant, etc. I anar buscant aquests equilibris. Què més? El rol de la facilitació. Nosaltres parlem de facilitació i no parlem de dinamització perquè li donem un altre vessant. Des de la nostra manera d'entendre, la facilitació és com, des del rol seria aquella persona que té en compte totes les dimensions que us he presentat abans i que no només té en compte el complir amb uns determinats objectius, sinó que també està molt atenta a quin és el clima grupal, a com estem en aquell moment, què és el que estem notant, a com estan les relacions, a si el que jo estic dient s'està rebent o no, que si de sobte surt un tema que és més punyent i més calent i genera tensió, estar un moment aquí, poder-ho nombrar, veure què passa, potser aturar-se. És com també tenir en compte altres dimensions que van més enllà d'aquesta dimensió més quotidiana que estem més acostumada a parlar dels fets, de què és el que farem, sinó d'aquesta dimensió més relacional, humana. Com estar també atenta a això? Aleshores, des de la facilitació el que faríem és cuidar que aquests objectius siguin assolibles, cuidar el procés i a vegades proposar mètodes, tècniques, processos de presa de decisions. Hi ha molta gent que ha estudiat moltes maneres per fer que aquests processos siguin eficaços, amb propostes que també tenen en compte tot això. Facilitar la diversitat, que s'expressi la diversitat d'opinions, a vegades això costa, perquè quan des d'un rol o com a part del grup tu tens una idea molt clara de com han de ser les coses, costa escoltar quan algú en té una altra, costa bastant. I aleshores fer això i dir, veure, m'aparto un moment del que a mi m'està passant i d'aquesta idea tan genial que jo tinc per escoltar aquesta altra i a veure si m'aporta alguna cosa, és difícil. I és part del que crec que és com bastant bàsic i important. Necessitem aprendre a relacionar-nos amb la diferència, necessitem aprendre a estar amb qui pensa diferent a nosaltres i que això no sigui una debacle. Necessitem aprendre a portar-nos la contrària, a discutir, perquè no en sabem. No en sabem i molts cops el que fem és fugir, com no enfrontar-nos en aquestes situacions o tenir grans conflictes, perquè cadascú s'enroca molt en la seva posició. Llavors necessitem eines i estratègies per estar quan això està passant, quan hi ha aquesta diferència que es manifesta.
no? Perquè no només hi ha una diferència que es manifesta, sinó que quan hi ha una diferència sovint passa que hi ha unes veus que són més fàcils d'escoltar que unes altres. Per tant, comença un procés de marginació i comencem a marginar certes idees, certs pensaments i certes persones, perquè a vegades són les mateixes persones les que estan portant més aquestes idees. I què acaba passant? En grups on això pot passar, acaba passant que aquestes persones s'expulsen del grup, comencen a sentir-se que no són part. Aleshores, com facilitar espais per donar la benvinguda a aquesta diversitat que marginem és com bastant important també en les reunions. Després hi ha una altra part que també, ara parlàvem de tot això i la relació amb la incomoditat i el conflicte, i la relació també amb les emocions, quan és part de qui som el que sentim, ens atravessa moltíssim. El que passa que normalment no ho marginem o no ho posem tant damunt de la taula, però constantment estem sentint coses i les nostres emocions ens afecten i afecten. Aleshores, com també ser més conscients, tenir també una mica més present aquesta dimensió, també pot ser important. Us sona a xino això que us dic? Igual a xino no m'agrada gens l'expressió que acabo de dir. Us sona estrany? Us ressona? Molt bé. Aquesta idea d'escoltar és fonamental, perquè un dels problemes que tenim... No voldria treure temps, però que és molt que un del problema que tenim per tot és que, inclús ho veiem a la política, és que no hi ha cap cultura política basada en escoltar els arguments de l'altre. I és una pena perquè la nostra vida política es fa molt petita, molt... quítate tu que me pongo yo, no? Sabeu què vull dir? Vull dir que jo crec que algú ens ajudi, o sigui que si anar a reunions el facilitador t'està ajudant a aprendre a escoltar, llavors això seria per mi un element superimportant. Només volia subratllar-ho perquè em sembla... Bueno, i em recorda una mica aquesta idea que tu estàs proposant dels llindars, no? Jo crec que el que fa difícil no fer llindars i tenir portes és precisament el confrontar aquesta situació incòmoda, que és quan has de dir que no, quan no voldries, quan et sents responsable d'allò que t'estan dient i et sents que no tens les capacitats per canviar res. Aleshores, tota aquesta dimensió és el que fa més difícil a vegades aquests processos d'escolta i de diàleg. Sí, sí. I aleshores per mi per això és com tan important, i ara sí és com... O sigui, aquest és el moll de l'os d'aquí som fil a l'agulla i com aquí vibro, no? Sí, per mi és com tan important el posar atenció a aquesta dimensió, no? I aquest ser imperfectes, no? I aquest reconèixer imperfectes, no? Perquè crec que som molt producte d'aquesta exigència que vol que ho fem tot tan bé que quan no ho fem bé ens costa molt reconèixer-ho. I constantment fem errors i constantment hi ha moltes coses que no sabem i que necessitem aprendre. Però sí, és difícil estar en aquest lloc. I això fa que a vegades sí, ens posem a la defensiva o sí, que no trobem aquests espais més de diàleg i d'aprenentatge. Sí, sí, sí. Ara estava pensant com la cagada que acabo de fer jo fa 2 segons fent aquest comentari que no m'ha agradat gens, per exemple. Gràcies. Però sí, és part de dir, bueno, doncs no passa res, com equivocar-nos, no? Molt bé, el tema de les tècniques, eines, metodologies poden tenir com diversos sentits i diversos objectius. Per mi l'important és que les tècniques no sempre serveixen per tot, que en cada moment necessitarem fer una cosa diferent. I un exemple és, per exemple, hi ha moments que el que necessitem és que tothom parli, perquè el que estem buscant és saber qui som, conèixer-nos més, saber... Sí, és com important com que les persones tinguin un espai.
tant les persones com la diversitat de veus o opinions. En aquest cas, fer una ronda d'opinions serà avorridíssim, perquè començarà a passar que moltes persones tornen a dir el mateix. Aleshores, una tècnica que ens servirà molt per veure qui som i qui estem aquí i conèixer-nos més entre nosaltres, per saber més sobre les opinions que hi ha en aquest grup, no ens ajudarà i ho farà més feixuc. Estic posant i simplificant molt, però per veure com les eines i les tècniques han d'estar al servei de l'objectiu que tenim en cada moment. A vegades tenim eines que ens poden servir per facilitar l'expressió, que des de la facilitació podem ajudar a reformular, a parafrasejar, a preguntar amb curiositat, com li diem a vegades, com ajudem a que les persones, a l'ús del temps, perquè hi ha persones que prenen molt més temps quan prenen la paraula, altres que no, com des d'un lloc legitimat, com que jo vaig a facilitar aquesta reunió, acompanyo perquè sigui un diàleg també àgil a les persones que potser s'estan prenent més temps. A vegades pot ser utilitzant algunes tècniques d'aquestes, A vegades el que fem també és facilitar la participació i buscar altres mecanismes on no només la paraula sigui el que prima, el baròmetre, no sé si la coneixeu aquesta eina, és una manera de fer visualment, per exemple, poses, a veure com... És una manera, és com fer un sondeig d'opinió, però des de utilitzant el cos o utilitzant un element més visual, en el que planteges, doncs, no sé, en aquesta acció volem fer no sé què al carrer no sé quin dia, qui està d'acord i qui està en contra, i fas com un baròmetre, podria ser en el que també hi ha una escala de grisos i la gent es situa en l'espai i veus molt fàcilment on estan les persones situades en relació a això. Hi ha maneres de fer-ho més en moviment, hi ha altres maneres d'utilitzant altres recursos i materials, però com que no, crec que també, i ara ho estic fent jo, que estic parlant molt, però crec que en les nostres reunions la paraula pren molt d'espai també, i aleshores com portar el cos o portar els pòstits per tenir diàlegs més escrits, per exemple, o com ser més creatius en aquest sentit també pot ser útil. La facilitació visual que dèiem abans, com el dibuix, altres canals en els que expressar i comunicar-nos i coordinar-nos i que no necessàriament sempre hagin de passar per la paraula o pel gran grup. A vegades fer petits grups, tenir moments de parelles, tenir moments més de reflexió individual, tenir en compte que tenim diferents ritmes, un pensa-escolta, parar un moment en el que jo estic en parelles i em dono 3 minuts per anar dient tot el que m'està passant pel cap en una idea i l'altre només escolta i després canviar. És com tenir un moment previ de reflexió davant d'alguna que després hem de parlar. O sigui, com buscar mecanismes que trenquin una manera també com més comuna que tenim, tots estem en una reunió, tots sentats al voltant de la taula i tots parlant, i aquest és el format, normalment. Buscar altres formats i ser creatius també pot ajudar. Pels debats, per exemple, algú que nosaltres fem, nosaltres ens hem donat compte que per prendre decisions que són realment importants i cabdals per fil a l'agulla no ho podem fer si no tenim en compte realment la diversitat que hi ha, perquè veiem que no són sostenibles en el temps. Llavors, per arribar a aquest consens, el que nosaltres fem és tenim una manera de fer-ho que li anomenem els processos de grup, que bàsicament és que traiem una mica l'opinió de nosaltres per posar-la en un rol. I perquè part del que fa difícil converses d'aquest tipus on tenim opinions diferents és que pensem que només una persona
és qui està pensant allò, no? Aleshores, però no és tan així, la realitat és més complexa i aquests diàlegs que els tenim amb els altres, els tenim també nosaltres internament. Aleshores, és veure-ho més com un diàleg entre rols i establir més el rol fora i a vegades inclús els ubiquem en l'espai, no? Si hem de decidir, per exemple, si ens augmentem el sou o no, quins són els criteris? Hi ha una part aquí que diu que sí perquè estem bé a nivell econòmic, etc. Aquí n'hi ha una altra que diu que no, i comencem a establir un diàleg però separant la persona del rol, de la veu, perquè així pugui ser més fàcil que les diferents opinions surtin, i no pugui ser... És una manera de cuidar-nos també com a persones i que no ens toqui tant a nivell personal aquest tipus de converses. Ho estic dient molt ràpid, anar i fer-ho d'aquesta manera és complicat. Un altre exemple de com fer-ho. Li dèiem, tu faràs d'alcalde, tu faràs del cap de serveis tècnics, tu faràs del propietari dels prats, tu faràs del pastor que utilitza els prats. És a dir, com per parlar del que hi ha, es dona com les diferents afectats, perquè els veïns empatitzin amb el pastor, però també empatitzin amb el... Saps què vull dir? Amb el propietari dels camps, que també empatitzin amb l'alcalde. Vull dir, com generar una certa neutralitat perquè cada rol expressa algú amb molta passió. Algú així? Parles d'això? Una mica més enllà d'això, o sigui, és aquest punt de partida, però és d'entendre la idea, parteix una mica de la idea de que jo també tinc a dins a l'alcalde, o que jo també soc el veí, o jo també soc el pastor. Vull dir, en quant a que aquesta actitud, tot i que jo no hagi estat mai alcaldessa, l'actitud de... Sí, per exemple, la figura de poder sí que la puc viure ara, per exemple, a la meva organització. Aleshores, puc corporitzar-la des d'aquí, i és des d'aquí, des d'aquesta vivència, des d'on parlo. És com anar una mica més a fons en aquesta idea més del role-playing, que és el que estem més acostumats, per veure com també de manera autèntica jo tinc aquesta veu. I a vegades nosaltres tenim diàlegs aferrissats, vull dir que... Però el fet de poder-ho veure que hi ha una part que és més el rol i no només nosaltres, ens ajuda a poder-hi entrar més a fons, perquè hi ha converses que les hem de tenir i necessitem tenir-les. A vegades el tema és que no sabem com fer-ho per cuidar-nos. I no vull dir que no ens passin coses i no vull dir que nosaltres de conflictes en tenim, com tothom, i el que tenim la sort o la desgràcia que com que ens dediquem a això els veiem més, a vegades també els evitem, vull dir que som persones com tothom, ens passen moltes coses, però sí, la sort és que sí que tenim en general la disposició per estar allà quan això passa. I l'última part posava el tema de la presa de decisions. No sé si en les vostres reunions heu de prendre moltes decisions. Sí, diuen que sí. I no sé com és aquest pas, però és dels passos més difícils, perquè la presa de decisions és on es manifesten també les dinàmiques de poder. És com que estan més presents de manera més clara, d'alguna manera, Aleshores, és especialment important cuidar aquest moment. Vull dir que és més fàcil tenir reunions per compartir informació, per generar idees, fer nous projectes, aquestes és com mai, sí, però quan hem de decidir coses, a vegades és més complexa, perquè tot això entra en joc. Aleshores, és com tenir en compte també el tema de les dinàmiques de poder. No només les estructurals, que venen definides per les jerarquies, sinó també les que també operen en els grups, que són més invisibles però que també afecten. Per exemple, jo soc molt sensible que en un espai de reunió, especialment quan són reunions més grans, fàcilment qui prendrà la paraula són els homes i no tant les dones, per tot un tema de socialització de gènere, per exemple. Això també és tenir en compte altres dinàmiques de poder.
o qui acaba d'arribar nou en una organització o en un lloc de feina no se sent amb la mateixa confiança que qui porta anys, guanyíssims, a l'administració i s'ho coneix com si fos casa seva. És una altra dimensió també d'aquestes dinàmiques de poder que també estan operant en aquell moment. Llavors, com prendre decisions que realment siguin participades i que la gent se'n senti part. Hi ha gent que ha fet com molta feina, hi ha la Beatriz Briggs, per exemple, que parla molt de consens i defineix com els passos per prendre decisions, com, per exemple, el tenir en compte quins són els criteris que ens fan decidir les coses. Hi ha molta gent que ha pensat molt una estructura i això és superútil, però molt, i al mateix temps també és molt útil veure tota aquesta altra dimensió que jo us estava parlant ara, tota aquesta dimensió més subjectiva, més invisible, que també és important tenir en compte. Al final de la diapositiva us poso com 3 materials que hem elaborat nosaltres. Un és el de les càpsules aquestes que us deia, les eines per la gestió col·lectiva, vam fer un manual. Després n'hi ha un altre que dona idees molt claus per les reunions, que ho vam fer precisament per donar suport a la gent de la plataforma de la PA, de la plataforma d'afectats per la hipoteca, per les reunions que tenien, per ajudar-los. I un altre sobre gestió de conflictes, que és com un tema. Aleshores, teniu aquests 3 materials que us podeu trobar a la web de Fil a l'Agulla, ho dic que com a recurs us pot ajudar. I em sembla que d'aquí ja passem a fer-vos jo preguntes. Sí. Ara tenia ganes, això és com un punt de partida, és molt general, podríem estar dies reflexionant sobre aquests temes i compartint eines, estratègies, recursos, treballant les habilitats per fer aquest rol més de facilitació, però sí que tenia ganes de que penséssiu vosaltres en algun d'aquests exemples que compartíeu al principi i anem a fer un test de com estan aquests espais de reunió, com són, com és l'equilibri, quins són els sentits i veure si estan donant resposta a la diversitat de necessitats, etc. Aleshores hi ha aquesta part i una altra part. Us deixo una estona perquè feu aquest exercici i potser ho podem compartir en parelles, o si hi ha gent que heu vingut del mateix lloc, pot ser també enriquidor fer aquesta reflexió junts i juntes, us sembla? I aquí hi ha papers i bolis, si voleu. Sembla? Passem a fer un moment així més de reflexió. Sí, tinc curiositat per saber si fer-se aquestes preguntes són útils i si penseu gaire sobre les vostres reunions. A veure. Nosaltres, el meu rol a l'entitat és fer inserció laboral. Llavors tenim aquí a Sabadell, tenim un servei, a Terrassa, a Tarragona, tenim dispersos. Llavors aprofitem l'hora quan tenim una reunió, si és a les 10, quedem a 8:45, i li diem l'estona de safreig. Llavors, tots els companys que no ens veiem durant temps, ens truquem, e-mails, però intentem ja en aquell moment expressar coses, escolta'm allò que tenim, una miqueta posant-se cara, i sobretot també quan venen companys nous de pràctiques, en aquell moment és el moment d'acollida i el rebador. És com un rebador, no? I és molt dinàmic i després també el que fa és treure una miqueta l'atenció que dius, tenim una reunió, et baixa, genera sinergies, bon rotllo i entres en un altre rotllo, no saps el que vull dir? I això facilita molt la reunió que tothom pugui expressar-se, sobretot quan és algú nou, que hi ha un ambient d'igual. I això és el que a la nostra entitat fem. I durant la reunió sí que és cert, els espais, tenim un espai bastant gran a baix, les reunions habitualment són entre 20 i 25 persones, en què tothom, evidentment, té el torn de paraula. A vegades també passa com jo, algú, o jo, o qui sigui, parlem més de la compte, i llavors sí, escolta, això ara no toca, no. A veure, evidentment, tenim que tindre un respecte a tots i ens respectem tots, no? I discutim. Sí, habitualment això és una mica jeràrquic, ho fa una coordinadora d'àrea
que té molt por a la mà i a més ho fa força bé, tot ja que dir-ho, no és qüestió de peloteo, no, fa força bé i bueno, entre tots podem gestionar-ho. I habitualment també quan tenim algun projecte nou que estem cuinant allà entre tots, perquè pràcticament molts projectes els cuinem, o sigui, no els que ens donen directament departament de treball o el que sigui, tenim projectes, com diguem, fer un brainstorming allà i tots intentem ficar una miqueta de la nostra d'allò i de vegades d'allà surten projectes que tenen al final una repercussió i es porten a terme, amb menys o major plaç, però bueno, tots podem parlar-ne en aquest moment, no? I a vegades, evidentment, són projectes, alguns tiren endavant i altres queden al calaix, perquè tot no és, totes les idees, però a la llarga molts van sortint. Es agafa la part positiva d'aquests projectes o alguna part d'aquest projecte no diu a mi, això no, fem-nos com es diu això, els papers grocs i de coloraines, es posem tots els pòsits ja de molts colors, tots aportem i a partir d'aquí, aquest no, mira, quedem amb el nucli i això, escolta, podríem d'aquí començar a fer alguna cosa. El que estava parlant amb el company també, és que jo tinc, per exemple, diversos rols, amb reunions realment amb molta gent, però també tenim, més que res, entrevistes personals amb empreses. Quan es produeix una reunió real és quan jo amb una empresa quedo amb el cap de personal per fer inserció laboral o informar-lo de RSC i llavors ve el cap de personal, cap de prevenció de riscos, comitè d'empresa, llavors en aquell moment sí que es produeix una reunió espontània. I aquí és una miqueta a vegades on ja que, com dic jo, col·locar-te i manejar situacions que a vegades et costa, perquè clar, a vegades venen una miqueta a pinyó fixa, no tenen una idea preconcebuda de fora i quan planteges unes coses a vegades remenes, saps alguna cosa i ja descol·loques. Únicament era aquesta experiència. Gràcies. A tu, igual podem seguir compartint més experiències. M'ha recordat una cosa, quan has dit que tens diferents rols, he pensat en el tema dels barrets que a vegades tenim, no? Pensant abans, quan estaves parlant de lo que és l'alcalde, a una petita, ja estava pensant en una petita població rural, l'alcalde alhora és alcalde, pot ser forner, pot ser també a temps parcial el cobrador i pot ser també agricultor, o sigui que jo una miqueta també faig això. Jo entenc que el barret, jo quan vaig a una empresa intento parlar amb el seu idioma, en tema d'empresa. Jo no parlo d'usuaris, parlo de treballadors. Perquè si vas a parlar en tema social, jo no vaig a demanar, jo vaig a oferir personal qualificat per les seves capacitats, no per les seves discapacitats. En aquest cas, vaig en temes que seria per competències. Llavors jo, en aquest cas, quan vaig a l'empresa, si vaig a una institució pública, llavors vaig representant la meva institució, llavors vaig amb un altre barret. Si vaig parlar amb un usuari, tinc un altre, puc tindre el barret o de consultor, perquè també assessoro alguns usuaris sobre temes de pensions o contractació, etc. O després també, a l'altre, millor quan estic amb la meva companya, que és l'orientadora, amb la meva companya també d'orientador, de facilitador, de poder trobar solucions a la seva angoixa vital, perquè moltes vegades venen, com que diem, persones que estan sense sostre, persones que tenen a part afegit discapacitat, i si parlem també del que són, hi ha persones que dic jo, multifactorials, per exemple, dona, home, immigrant, discapacitat, sense sostre, llavors una multiplicitat de factors que és quan ve, com estava parlant abans, no és la, com es diu, ostres, no m'ha sortit ara. Quan m'hem parlat abans, jo opto per la creativitat col·laborativa aplicant la transversalitat. O sigui, tots podem aportar, crear i la llei moltes vegades desdoblar-la d'alguna forma. Un exemple que utilitzo molt és persones amb discapacitat que estan treballant en una empresa i volen donar-se de baixa voluntària per millorar. Si tenen un contracte indefinit i altra empresa el vols contractar, no es poden contractar durant 90 dies perquè ha estat una baixa voluntària si volen bonificar-se. Clar, què fem? Estaran 90 dies i no tenen dret a l'atur aquests 90 dies. Què fem? Fàcilment busco un còmplice.
sanos còmplices. Busco una ETT, una empresa de serveis que col·labori amb nosaltres i dic, escolta'm, contacta amb una altra categoria personal durant 90 dies, finalització de contracte i posarem la categoria com correspongui perquè li puguin contactar. Hi ha que buscar eines, n'hi ha. A vegades són difícils, però... Pues en aquesta línia anem a obrir més l'espai per compartir eines. Està molt bé, has obert l'aixeta i em sembla que és molt útil el fer el que tu has fet, no? Que és compartir també estratègies, no? Aleshores, com compartir més coneixements, experiències. Qui té ganes de seguir compartint? Per aquí? No? Bueno, jo com a auxiliar administrativa les reunions que fem també són en petit comitè, no? Aleshores sí que m'ha fet molta... Bueno, la primera qüestió que és quin espai de reunió teniu. Nosaltres canviem de lloc d'espai, anem a l'edifici del costat, que sembla una tonteria, però jo crec la veritat que sí, no sé, canvies de lloc, sí, ajuda, sí, com que fas una aturada, no? Sí, sí. Després, nosaltres la veritat és que tenim força sort en aquest sentit de les reunions perquè van una miqueta al gra, vull dir, no són reunions molt llargues i la veritat és que sempre sortim amb, jo almenys surto amb la idea clara. Però bueno, com estic parlant com a auxiliar administrativa, que imagino que aquí és un altre tipus de reunions com a més, tot més ampli. Estem una mica més com d'escoltar i bueno, doncs ja està, jo en aquest cas no puc dir res més. Important això, no? Com les petites coses fan grans diferències, no? I el tema a vegades de canviar d'espai ja ajuda, no? I és com ja... Jo vull dir una cosa, clar, ells, per lo que es veu, les seves reunions bàsicament són ells subjectes passius que reben ordres. Ja, però vull dir que el que seria interessant és que li diguéssiu a aquella persona que us convoca per que voleu també opinar sobre les coses. Ah, vale. Bueno, doncs aleshores em callo. No. Et passo la paraula a tu. No. Ajuda'm. No, ho has fet molt bé. Has ratat i està superinteressant perquè estem aquí tot l'equip, no? Ets tu la cap. Són les informatives o després hi ha les organitzatives quan són entre les dues administratives que hi ha a territori o quan són les d'equip, que és amb la resta de tècnics que es passa i llavors que potser no estan a tota la reunió però després ja són temes més específics o en la supervisió de casos que elles tampoc no hi són o en aquelles individuals que és per treballar temes específics amb necessitats d'elles i així. No, però jo no dic que és una superbona cosa. No. Què és el que tu tenies ganes com de convidar, no? O sigui, què és el que... El que sí que jo, només per acabar, el que sí que intento facilitar quan tens alguna cosa, passa alguna cosa, necessites alguna cosa, vull dir, no m'espero a... Bueno... No, se n'adona quan alguna posa alguna cara una mica d'allò que pregunta què et passa. Doncs això, simplement això, que si a més de fer-ho operativament i traslladar-vos el sentit de les feines que s'ha de fer, també aprofita, però clar, no tenia cap dubte per... Em quedo el micro jo? Puc dir... Està bé, sí, només vull dir que és un bon exemple d'una bona pràctica, no? I de com estar atenta al feedback, saps? De quan diem les coses, no? El que tu estaves dient, no? Doncs no, sí, mira les cares i pregunta, no? És això el que fa una diferència, no? Perquè clar que hi ha espais de reunió que poden ser purament informatius, però és important que hi hagi com un interès per com es rep aquesta informació i per saber com arriba, no? I aleshores aquesta és com aquesta part que estava aportant, que em sembla important també, no? És que ara us dic per què dic això, no, perquè ho he d'entendre. Jo em passo el dia, les meves reunions són de 300 o 500 persones, val? Llavors,
com jo puc tenir l'empatia de la cara que posen 500 persones, compreneu? Llavors, a mi sempre, per això suposo que sempre estic preocupada per dir, bueno, tu estàs facilitant una cosa, però t'estàs enterant realment de com li està afectant a 500 persones això que proposes, no? Llavors, jo us volia compartir un mètode que, com que 500 persones, l'única cosa que a mi em dona una sensació de satisfacció i alhora puc tenir un feedback és que els poso tots a dibuixar. És a dir, agafo sempre un paper llarg, immens, on tots han de fer alguna cosa. És a dir, normalment jo treballo molt, com que és espai públic, els dic el tema del semàfor. Quins espais de les Rambles us agraden? En verd, els que funcionen, en vermell, els que no, i en groc els que serien millorables. No? Bueno, això permet que 600 persones, cada un a la seva bola, o sigui, cada un sol, va construint en una cosa junta. Llavors, quan ho ensenyem, ens n'adonem que davant de la boqueria tot és vermell, o sigui que és fatal davant de la boqueria perquè... Però veiem que hi ha Santa Mònica, que no sé què, la gent no diu que està bé, diu que és millorable. Bueno, llavors apareixen moltes coses, o sigui, ens n'adonem del que tenim, el que construïm conjuntament. Saps què vull dir? Perquè si no, quina valoració fas de les Rambles? Si 500 persones, cada una m'ha de dir el que pensa, és impossible. Però vull dir que aquí el que em preocupa és això, com reunions de 500 persones puc tenir la sensació de que cada una em diu alguna cosa i que tots se senten formant part d'alguna cosa. Perquè clar, una reunió així, no? I per això us volia... Llavors, per exemple, quan ella us fa la reunió amb vosaltres, ella perquè us mira, perquè sou 4 o 5 persones. Però clar, el dia que parlis amb 15 no podràs mirar totes les cares. Per tant, quin mecanisme tindries per tenir un feedback realment que constés en acte, que t'ho han dit tot, que no s'estan acollonint perquè ets la jefa? O sigui, com trobem això? Dic, per tu. No, perquè... has posat un bon exemple. Sí, com seria? Molt bé. El que hem dit les dos, sí. Que, bueno, també com parlava el Víctor, des del rol de coordinació, ser la coordinadora, que s'ha de tenir cura del teu equip i hem de trobar un espai per parlar de feina i per nosaltres també funciona molt bé que tenim establert un dia al mes de fer un esmorzar conjunt, poder parlar més decididament amb la gent, poder apropar-nos i conèixer també una mica més el teu equip. Això fins 15 funciona, i ara més jo ja no te sabria dir. Però jo crec que és molt important tenir cura de les persones, perquè també tant els serveis d'atenció social, serveis bàsics, o on estem nosaltres, rebem i atenem a gent amb bastant problemàtica. Si no tenen problemes de trobar feina, trobar una casa, no vindrien als nostres serveis. I això, d'una manera o altra, tot que siguem molt bons professionals, arrosseguem una mica, perquè som humans i ens importen les persones. Llavors, el tenir cura dels teus companys i que els teus companys tinguin cura de tu, per mi és superimportant. I si hi ha un equip fort en aquest tema, jo crec que serem un equip fort per fer front a moltíssimes coses. En resum, per mi, això. M'engresca que hi hagin aquestes idees en aquest grup. Vamos, és que bien. Me'n vinc cap aquí, a veure si algú de vosaltres... Qui s'anima? A veure, nosaltres som un equip, UNEAIA, som un equip molt nombrós, estem dividits en unitats. Si parlem del grup gran, doncs és una problemàtica determinada, unes dificultats determinades. Si parlem a nivell d'unitat, que és la unitat d'estudi de casos, que és la que formem nosaltres, la dinàmica és molt diferent, són 4 persones i diríem que treballem de forma molt cooperativa, quasi que de forma espontània per les pròpies característiques del grup, per la bona entesa a nivell personal, perquè a més som un grup de 4 persones que ens avenim, ens cuidem i ens preocupem. Clar, el que serien tasques d'organització, de debat de temes, de preparar casos, lògicament funcionem amb un referent que porta el cas, un correferent que dona suport. Hay un nivell de decisions i de presa de decisions que afecta més a nivell individual però també col·lectivament i sempre intentem trobar l'equilibri en tot.
és una fórmula que necessitem que funcioni perquè a l'hora de parlar del desemparament d'un menor, d'una família, són temes molt delicats, molt complexos, que en la meva experiència jo he arribat a fer desemparament sol i és molt dur, i t'enfrontes a situacions molt complicades que dius, és que aquesta feina no pot ser perquè és que això desgasta d'una manera que al final arribaràs a no ser operatiu. I finalment acabes aconseguint que la unitat, l'equip, formem un grup que prenem les decisions de forma bastant col·legiada, tot i que el referent és el que assumeix el protagonisme. En aquesta vessant de la feina, més o menys ho tenim solucionat. Després, lògicament, hi ha aspectes a nivell de treball de grup més gran que no els tenim solucionat perquè la pròpia institució no t'ho facilita. Nosaltres teníem com diria, la institució va creixent en nombre de professionals però no creix en espais. Llavors, arriba un moment que estem tots allà mal treballant, barallant-nos pels espais, ens treuen a la nostra sala de reunions, cada vegada que tenim que fer una reunió hem d'anar a buscar un espai fora dels nostres espais, que això a algú li pot servir d'oxigen, però nosaltres no. Nosaltres no disposem dels espais necessaris, amb la qual cosa dificulta molt. Evidentment, hi ha diferents aspectes de com facilitar la feina. En aquest sentit, la institució no facilita, no. Llavors, anem fent, com podem, vull dir, anem fent com podem. Al final, la bona voluntat, el voler ajudar, el dir, jo ja et deixo l'espai, me'n vaig a un altre, ja busco, queda't tu, perquè ve una família que no pot pujar escales, agafo un despatx de baix, totes aquestes coses que en el dia a dia, perquè hi ha voluntat per part dels membres de l'equip, si no, seria la guerra contínua. I això és un aspecte important, no? No sé, podria explicar moltes més coses, però no hi ha temps, no? Aquí li toca. Hi ha algú? Només un comentari. Jo crec que hi ha un element que és important i que no hem comentat, que jo veig com a negatiu, que m'he trobat molt sovint, i és la falta de preparació de les reunions, dels assistents. Llavors jo crec que tenim massa costum a esperar que hi hagi algú que lideri, que impulsi, que coordini i que porti tots els papers ben preparats. Llavors jo crec que és un vici nacional, molt generalitzat. I llavors, clar, anem massa receptors i màxim a respondre a impulsos que ens dona un altre, que no pas haguem preparat una argumentació de saber realment què tractarem, anem a analitzar a fons quin és el nostre parer, quin és el nostre anàlisi, per poder-ho exposar de forma clara. Llavors, massa sovint, jo diria, només és per acabar, massa sovint esperem que algú ens plantegi, ens digui, ens faci el discurs i després opinem, sí o no, però sense haver-ho preparat adequadament. Perfecte, perquè és en la línia del que jo volia acabar, que és una mica tornant al ser més actors de les nostres vides, actors, sí, agents, i d'apropiar-nos de tot i que aquests espais de reunió, que avui és el tema que estem parlant, no els estem liderant nosaltres, de com apropiar-nos perquè també siguin espais per nosaltres, humans, en els que jo em senti part. Aleshores, gràcies per aportar això, gràcies per la vostra participació i res, la jornada continua.